ara, tanta pressa, tanta pressa. Em pensava que et feia il·lusió. Il·lusió? A mi? Jo volia anar al Museu del Barça. Però si vam anar l'any passat, vinga, va, no rondinis tant. Nye. Escolta, no trobes que això està una mica massa tranquil? Sembla que estigui tancat, no? Ara que ho dius... Mira, aquest senyor té pinta de ser el director del museu. Sembla que està fent una becaina. Thank you.
Tenim un baix elèctric. Escolta'l en el bé, en el bé, de Bob Dylan.
gaudir de la música Quanio Plies. Aquest aparell conjuntament amb aquest altre, la ràdio, van ser molt importants perquè la música arribés a tots els racons del món. Què us sembla si sintonitzem amb una emissora de ràdio de punk rock? Mira què he trobat! Blame It on the Boogie, dels Jackson 5. Quina marxa que tenien els germans Jackson! Yeah! Jackson 5? De què em sona? Un altre cop. Era un grup de pop rock on Michael Jackson va començar la carrera musical quan només tenia 11.
més a més, en aquesta última etapa, va aparèixer el Discman, un aparell reproductor de CDs portàtil per substituir el Walkman. Guaita, aquí dins hi ha un CD d'una de les cançons d'amor més emblemàtiques del rock català d'aquells anys, Boig per tu. Ei, aquesta cançó és de la Shakira. Una altra cop. La Shakira va fer una versió per la... però la cançó original és de Sau. Buf, tu sí que em tornaràs bo.